Sí, cap és precòtic aquí a Son Sant Joan. Ara mateix els mostradors s'omplen de gent cercant una alternativa, ja que pràcticament tots els vols a partir de la 1:30 han patit retards i també cancel·lacions, tant vol d'anada com de tornada. Segons ha explicat AENA, la causa ha estat petites inundacions provocades per mort de la barrombada que ha caigut aquí a les pistes de Son Sant Joan i això ha provocat aquests retards. La situació, suposadament, ha quedat restablerta a mitjana hora baixa, segons ha informat AENA, però ara mateix la pilota està sobre el terrat de les aerolínies, que són les que han de donar una solució a tots aquests passatgers afectats. De fet, ara mateix, a damunt d'aquest nervis i aquesta frustració dels passatgers, la nit es preveu llarga. Ara mateix, aquí, en aquestes pantalles informatives, com veus, pràcticament tots els vols continuen patint retards i cancel·lacions. Veus en groc i en vermell aquestes sortides. La nit es preveu llarga, ja que no podran ser reubicats tots aquests passatgers per part de les aerolínies, que només tenen aquestes dues alternatives, ser reubicats a propers vols i també que les aerolínies reprogramin els vols que s'han vist cancel·lats. Pues un desastre, un caos. Tengo uno que sale sobre las 9 de la noche, pero en un principio dicen que va a salir, pero no sabemos nada. La primera vez que lo veo así, un caos total, un desastre. No sabemos a qué hora vamos a salir. O sea que, paciencia. Accedir a l'aeroport ha estat molt complicat avui a hora baixa i això també ha causat complicacions, Maria José García, en el transport públic. Sí, també en el transport privat. Hem de dir que aquest capvespre ha estat molt complicat accedir aquí a l'aeroport. La part d'aparcament de llarga estada ha quedat totalment inundat. Era impossible poder circular per aquella zona. De fet, els bombers de Palma han hagut d'enviar aquí 4 brigades de suport per als bombers d'aquí de l'aeroport, que estaven intentant normalitzar una mica aquestes incidències que ha provocat la pluja. La pluja també ha hagut de tallar durant algun temps els accessos aquí a l'aeroport. I a més, s'ha produït una altra conseqüència d'aquesta manca de trànsit fluid a l'aeroport, i és que els pocs passatgers que han aconseguit arribar aquí a Palma s'han trobat que no hi havia taxis. Hem vist aquí una imatge insòlita, que era llargues cues de passatgers i pràcticament un degoteig de taxistes. Estic esperant un taxi perquè anàvem a Bilbao i s'ha cancel·lat el vol. I la família amb dos nens petits, un trull, però bé, què hem de fer? A part de la cancel·lació del vol, vos esteu trobant que no hi ha taxis, no? També, un problema adicional. Tengo que volver a Bilbao, tenía que haber llegado ya hasta ahora y nada, retraso, entonces a ver cómo hago la combinación mañana y tengo que organizar el trabajo de mañana, sí.